Señor presidente, ¿sabe qué pasará a final de mes de junio? Bueno, usted sí que lo sabe. Se cobra la paga extraordinaria de junio. Usted sí que lo sabe. ¿Sabe qué pasará a miles de pensionistas que están en una residencia? Que la cobrarán. Ningún ni la confiscará como ni la confiscaban ustedes. ¿Sabe usted? Señorías. ¿Sabe usted? Sí, vaya a las residencias, pregunte a las personas y verá cómo están contentos de tornar a cobrar la seua paga que ustedes, extremistas, els confiscaven. 366 días de gobierno del Botànic. Més de 1 millón de personas que viuen ara millor que amb vostès. Pensionistes i persones amb discapacitat, amb rendes baixes, que ja no tenen que pagar el copago farmacèutic de Rajoy perquè la Generalitat el compensa. Persones que estan en centres ocupacionals i centres de dia que ja no tenen que pagar el copago i poden tornar als centres i no deixar les seues rehabilitacions. Sap vostè què? Això és rescatar persones. Això és un govern per les persones. A l'altre costat, oui, el processament de dos dirigents de Baersa, al qual estava al front la senyora Bonich, per desviar en sobresueldos 1,8 milions d'euros. Botànic, PP, persones, saqueo. Moltes gràcies, vicepresidenta.